Les investigacions de la policia ja han donat fruits i avui s'ha practicat la primera detenció. Es tracta d'un ciutadà de nacionalitat marroquina que treballa en aquesta empresa, el polígon industrial de Ferreries. Els agredits són un conegut matrimoni, propietaris d'aquest centre de jardineria. La dona ja ha estat donada d'alta, mentre que l'home ha sortit del quiròfan aquest capvespre després d'una operació delicada. Patia trencament de la melsa, tenia un braç trencat i una costella també trencada. Els tres homes han entrat encaputxats a casa de la parella per la finestra de la cuina. Anaven armats amb pals i han entrat directament al dormitori. Allà han lligat el matrimoni i els han apallissat per després robar-los els gairebé 12.000 euros i altres objectes de valor. Que me telefonava mon pare i ma mare d'un camp uns vecins i que m'entregàs allà que ha passat cosa grossa. I m'he trobat a casa vecins, mon pare tirat al terra, amb molt de mals, no tenim caixa fort, però desgraciadament l'haguessin hagut d'obrir, haguessin tingut una caixa fort i entregàs doblers. Perquè amb el plan que anaven, de la por que teníem mon pare i ma mare, ho haguessin donat fins a lo darrer. A lo darrer. El director insular de l'Estat a Menorca, Javier Tejero, explica que s'ha posat en marxa un ampli dispositiu. Les sortides de l'illa, especialment port i aeroport, estan vigilades i també hi ha controls per carretera. Tejero assegura que el robatori és un fet aïllat i que hi ha pistes segures que permetran la detenció dels altres dos autors.